De fet, aquí s'hi afegeix tot, com dèiem, la negociació. Creu que vostè que aquest tipus de notícies tenen a veure alguna cosa a veure amb la situació política, aquests debats sobre la possible moció de censura i també sobre el pressupost, que són els dos temes, diguéssim, políticament importants en aquests moments? Doncs és possible. O sigui, si m'ho pregunta, si això m'ho hagués preguntat la setmana passada, igual li has dit que no i avui poder li haig de dir que sí. Perquè, clar, jo pensava abans d'entrar al govern, a l'Ajuntament de Vilafranca, no? Pensava que l'actuació en un ajuntament ja de la dimensió, com és el de Vilafranca, seria bastant més professional del que m'he trobat, no? Per dir-ho en altres paraules, nosaltres, com tothom sap, no deixem de ser persones que anem a defensar cada una les idees en concret, no? I dintre de les diferències que hi pot haver entre una formació o una altra, doncs sí que és veritat que amb una persona hi pots tenir més bona relació i amb una altra menys, sigui del teu partit o de l'altre. Això és així, no? Això ho explico perquè aquest matí, com a anècdota, no?, quan venia cap aquí, m'he trobat amb una persona significada de la CUP, no?, que quan jo li he dit hola, bon dia, m'ha llançat una escopinada, no? I, clar, jo no sé exactament com avaluar-ho, això, no? Fins a quin punt és això, no? L'efecte periodístic o l'efecte de les relacions personals poden influenciar en com es prenen les decisions polítiques. Clar, ho desconec, però, clar, repeteixo, quan jo fa 2 anys em pensava que seria una altra cosa, trobo que les relacions personals pesen molt, no? No, i pel que ens diu, moltíssim, pel que podem comprovar fins i tot gairebé a nivell físic, no? Sí. Estem qüestionant, estem parlant d'aquesta situació política amb Pep Calar, i jo li apuntava si podia tenir alguna cosa a veure amb el tema del pressupost o no, perquè realment sembla que és un tema important. És a dir, per la gent que ens està escoltant per la ràdio o veient per televisió, estem parlant de que es decidirà properament, no sabem quan, perquè em sembla que aquest mes de desembre l'alcalde va dir que ja no entraria en el paquet de temes a tractar en els pressupostos. Malauradament no puc dir ni que sí ni que no. No ho sé. Però properament, tard o d'hora, un dia o altre, segurament s'haurà de debatre el pressupost municipal de l'Ajuntament de Vilafranca, i alhora hi ha aquesta possibilitat d'un canvi de govern. Tot alhora, en un moment, com dèiem, en el 2009, un any que s'ha d'afrontar i que és complicat. Per tant, qualsevol moviment d'un cantó o de l'altre, de la discussió dels pressupostos o de la possible moció de censura, pot tenir alguna relació, m'imagino, eh? Sembla que podria tenir relacions. Jo diria que entre partits normals, sí. O sigui, és difícil d'explicar que un partit normal doni suport... Quins són els partits que no són normals? No, jo diria els partits parlamentaris, els partits, diríem, de llarga tradició democràtica, aquests acostumen a ser més coherents en la seva trajectòria, com a mínim, a curt termini, no? Per tant, jo diria que aquests partits que donin suport als pressupostos serà molt difícil que després donin suport a una moció de censura. Però, clar... Hi ha partits de tot tipus, no? I més a l'Ajuntament de Vilafranca, i per tant no és garantia de res que alguns partits donin suport als pressupostos, no vol dir que després no puguin donar una moció de censura, o al revés, o... Vaja, és el que sembla, no? De manera... No sé si sóc prou clar, eh? Sí, sí, em sembla que ens ha quedat clar pel que ens comentava. De tota manera, fem una mica de política ficció, si vol. Ho dic si vol perquè ja sé que a molts polítics no els agrada això de la política ficció, de plantejaments de futur, però plantegem un escenari en el que, per exemple, al gener no s'aproven els pressupostos municipals. Què passa a Vilafranca a partir d'aquest moment? Bé, no seria el primer cas d'Ajuntament, ni molt menys, que no s'aproven els pressupostos municipals i no passa absolutament res. Els pressupostos es poden aprovar en qualsevol moment, al mes de gener, febrer, març o quan sigui, o hi ha hagut casos on hi ha hagut ajuntaments que 3 anys després no tenien aprovats els pressupostos de 3 anys abans. Vull dir, no és en si un problema, diríem, que diríem que faci impossible la governació de l'Ajuntament ni que doncs, no permeti tirar endavant l'Ajuntament. No? Sí, és veritat que, lògicament, no es poden fer moltes coses que caldria fer hores d'ara, sobretot encaminades a la crisi econòmica i a ajudar
diríem, a sortir d'aquesta situació molta gent a Vilafranca. Doncs amb Pep Clar hem estat parlant avui de política local a Vilafranca. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I pel que fa als nostres oients a Ràdio Vilafranca i als espectadors de Vilafranca Televisió, acomiadar-nos fins la propera setmana.